Sabíeu que podeu fer que els vostres diners pensin com vosaltres? Doncs sí, això és gràcies a l'existència d'un model alternatiu de banc que fa que els vostres diners siguin on són les vostres idees. En l'àmbit financer existeixen dos enfocaments diferents que guien les pràctiques i els valors de les institucions financeres. Per una banda, el model hegemònic de banca tradicional i, per altra banda, el model de banca ètica i solidària. I en què es diferencien? Doncs en moltes coses. En primer lloc, en el model d'organització. En termes de model organitzatiu, la banca tradicional segueix un model on una acció equival a un vot, és a dir, com més propietat, més control. Ara bé, a la banca ètica, especialment les entitats cooperatives, una persona equival a un vot, promovent una major democratització en la presa de decisions. Quan els objectius que persegueixen, d'entrada, la banca tradicional se centra en l'obtenció de beneficis econòmics, prioritzant la generació de capital pels i les accionistes. En canvi, la banca ètica i solidària té com a objectiu principal la transformació social, fent d'engranatge d'una economia que funcioni al servei de les persones. Pel que fa als criteris d'inversió, trobem que els de la banca tradicional s'orienten cap a la rendibilitat financera, la diversificació de riscos i la concessió de crèdits. Es basa principalment en la viabilitat econòmica del projecte que ha de finançar i les garanties financeres dels i les sol·licitants, així com de les persones avaladores. Però els criteris de la banca ètica, en canvi, impliquen qüestions ètiques. La banca ètica no finançaria certs camps com la indústria armamentística o les empreses que vulneren els drets humans. El que fa és, precisament, afavorir el finançament d'aquelles empreses i entitats que contribueixen positivament en la societat i al medi ambient. Per fer-ho, apliquen principis com la transparència, la coherència i la participació i implicació en totes les operacions. En definitiva, a l'hora d'invertir, els bancs ètics intenten fer compatible la rendibilitat econòmica i financera dels projectes que financen amb la consecució d'objectius socials i ambientals. I quines serien les diferències pel que fa a l'ús de polítiques de transparència? La transparència és una altra diferència significativa, ja que la banca tradicional no sol oferir informació estable i pública sobre els projectes finançats. Seguint aquesta trajectòria, veiem com, en la banca tradicional, el client no té control sobre el destí dels seus diners i tenen més poder les persones que han aportat més capital. Mentrestant, les institucions ètiques ofereixen informació estable i pública regularment i, a més, animen a les persones sòcies i clientes a poder conèixer i decidir com volen que s'utilitzin els seus diners, fomentant així una major responsabilitat i participació social en la gestió financera. Per últim, pel que fa als projectes que financen, ja podeu veure per on van els trets. La banca tradicional se centra únicament en aquells projectes econòmicament rendibles i no acostuma a tenir molta relació amb els projectes finançats. En canvi, la banca ètica busca els projectes que comparteixen valors amb els seus socis. Finalment, convé apuntar que les finances ètiques són molt més que un banc o que una manera de gestionar els diners. Representen un compromís amb valors fonamentals i un enfocament conscient a l'impacte que les nostres decisions financeres poden tenir en el món que ens envolta. Fer que els nostres diners pensin com nosaltres ens convida a reflexionar sobre el veritable propòsit dels diners i ens mostra que els nostres valors de la mà de les nostres accions financeres poden marcar una diferència significativa en el món.